una persona que diu que és experta en menjar. Jo també ho dic, això. Alexis Dave! Públic, està animós, té sabrosura. Devórame otra vez. Otra vez. Avui parlarem de menjar. Per això aquesta camisa, no? Sí, és la camisa de la tele. Aquesta camisa és molt en conjunt amb la banda sonora que t'ha tocat avui la Merca. Exacte. I el que vens a parlar, no? Exacte, sí. Alexis, saps que et dius com el meu nebot gran, no? I com la meva neboda, tu, Danae. Sí, clar. Sí, és completament... És broma. Vinga, va, no em vacilis. Va, vés, com estàs? menjar. Què has sopat? Tu dius que ets expert en menjar. Jo també soc expert en menjar, eh? Sí, tothom que menja és expert en menjar. No, tothom no, que hi ha gent que menja merda. No. Vale. No. Què has sopat avui? Un plàtan. Ok, Danae no és una experta en menjar. Clarament. Que trist, no? El sopar del diumenge, no? Que trist, és veritat. Sí. És que no em trobava gaire bé. Però ja t'he vist i ja dic, uah, ja estic a tope. Sí, una mica de ritme. Jo dic sempre que tu pots saber molt d'una persona pel que menja. Sí. Per exemple, si la persona menja sense gluten, és celíac o un idiota que segueix una dieta aquest miraculosa d'Instagram, no? Però no faltis el respecte als celíacs, home. No, dic, jo falto el respecte a la gent que diu... Els que segueixen la dieta d'Instagram, no? Exacte. Però, amb què saps més una persona que amb el menjar? Amb com caga? No, amb la seva nevera. Nevera. La meva àvia em deia sempre, Aleix, no se'n recordava del meu nom, em deia Aleix. Em deia, Robert, tu pots aprendre molt d'una persona pel que té a la nevera, no pel que diu. És veritat, és veritat. Llavors, saps qui va aplicar-se la teoria? Qui? Shakira. Ah. Com va descobrir Shakira que era infidel Piqué? Ah, ja hi som. A partir de la seva nevera. La melmelada. La famosa melmelada. Famosa. Llavors, Però està confirmada, aquesta sí, història, i jo he heredat els superpoders de la meva àvia i de la Shakira, i jo també sé veure com és una persona segons la seva nevera. No vinguis a la meva, millor que no. No? Jo vull una foto de la teva nevera, eh? Mira, ja t'he dit que jo sóc experta en menjar i ho tinc tot, està superequilibrada. Una nevera equilibrada no vol dir res, no? Un dia vull una fotografia. De fet, tirem la primera fotografia, anem a veure què diu aquesta nevera. Què diu aquesta nevera, Danae? Què diu? Què diu? Hi ha molt de verd, no? Molt de verd. Fantàstic. Vale, a ti no et sorprèn que sigui un magatzem? Això és una nevera. Danae, això és la nevera de la Kardashian. Una de les seves neveres, perquè té moltes. És mida industrial. És mida industrial. De fet, té una per guardar només els berenars. Els berenars? Els berenars, vale? Però si berenar, què berenes? Un iogurt? No ho sé. També per guardar la carn, el peix. O sigui, ella no té tàpers, té neveres. Separa el menjar en nevera. És increïble, és increïble. De fet, em podeu tornar a posar la foto, sisplau? Mira, això jo tinc... O sigui, això a Barcelona són 800 euros sense despeses. O sigui, jo tinc amics... Et quedes curt, potser. Jo tinc amics que dormen pitjor que aquestes pastanagues. La veritat, és increïble, és increïble. M'ho crec. Tenim una altra fotografia. La següent fotografia, família. Tens més neveres de la penya? Has anat aconseguint neveres? Sí. Què diu això? Molts tàpers, no? Què et sembla? Molts tàpers, moltes taronges i tomaques. Jo veig més o menys, però sí. Aquí hi ha una mica de gustet, no? Hòstia, està tot molt ben endreçat. Sí. Però el que amaga és una persona que és una psicòpata. Saps que és una persona que potser està a favor dels camps de treball per refugiats, no? Que és una mica la valla de Melilla una mica més alta. Saps aquesta persona? Aquesta persona diu, jo no soc racista, soc ordenada. No? És aquest tipus de persona, que és com, no, jo porto els meus nens a estudiar a la privada perquè s'estudia millor, no perquè els nens tenen el mateix color de pell i d'ulls. No? És com aquest tipus de persona. Hem de marxar d'aquestes neveres, d'aquestes persones. Podria ser de David Beckham, també, aquesta nevera, que és un maníac de l'ordre. Però no és la seva dona, que és una maníaca de... No, ell endreçava els calçotets per colors i no sé què. Però ella només menja com 4 aliments. Per això ja... Un altre dia t'ho portaré. Següent, ara tenim un vídeo. De qui és aquesta nevera? D'algú que està molt fotut, eh? Veu?
aquesta nevera té una persona que et fa ghosting. Si deixa un paquet de formatge així, a tu et deixen vist, segurament. O també podria ser la nevera del Xoca. Saps el Xoca? Quin fàstic! És increïble, eh? És com... Em dona una mica de fàstic, però vull veure aquest vídeo com acaba, no? Sí? Com acaba? Què? Surt alguna escarbat? No surt cap espècie nova de biologia. De miracle. Però també podria ser la manera del Xoca. Saps el Xoca? L'estrena aquest que congela la brossa per no baixar-la? Sí. Imagina com tindrà els calçotets aquesta persona. Per favor. Que es pot rodar dins Avatar 3 de la vida que hi ha, sense efectes especials, sense croma, sense res. Tinc una última nevera. Encara? Encara tinc una última. Perquè... Però això no és... Això no és una nevera. És que no només el que hi ha dins de la nevera diu molt de tu. Què diu aquesta nevera? Doncs que té molt mal gust pels imants, perquè són cutríssims. O sigui, jo tinc imants a la nevera i són preciosos. Dels viatges que faig. No, però no val el típic de jo estuve en Mallorca. No és això. Dana, jo et vull dir una cosa, i és, si tu tens la nevera plena d'imants, aquesta és cutre. El teu pròxim viatge és a la residència. O sigui, realment, saps com el camí de Santiago? Jo tinc imants guapíssims. De Santiago? De Santiago. Que fan això de la compostelana, no? Doncs tu pots ser l'últim imant i et truquen a la porta. Vinga, Josefina, cap a la Resi, vinga, va, agafa el taller. Més neveres? No, i ara l'última, no? No, ara tinc un repte amb tu. Un repte? I és que no hauràs anat a casa meva, no? No. Volia, però no m'han deixat. Però tinc una cosa millor. Em pots posar música de misteri, sisplau? Vale? Detectivesca. Ha aconseguit una fotografia d'una persona de la banda, de la Merca Banda. M'encanta! T'encanta? Vale, ok. Però, clar, jo he de saber de qui és. Company, sí. És una de les components de la banda. Sí. Però és que jo encara no l'has connectat. Anem a fer-ho. D'aquí una setmana. Aquesta nevera, de quina persona és? És de la Maria? De la Leia? Això és molt important per mi, de la Glòria? Danai, has de quedar bé, eh? És que no ho veig gaire bé. Cuidao, eh? Sí, vine, apropa'm el monitor, que vull veure bé això. Torna-me-la a posar. Vinga, va. Segur que hi ha alguna pista. Hi ha alguna pista? Mira, òbviament és... Noies, mireu-me la cara. Òbviament és d'un músic perquè no hi ha aliments, vale? Hi ha molt d'alcohol, hi ha algun alcohòlic a la banda, saps que tinc algun problema? A veure, no, que sàpiga no. I una altra cosa, un detall molt important, que és escopinyes. Hi ha un paquet d'escopinyes, és una mica raro, són molt cares les escopinyes. Em flipen, jo soc molt fan de les escopinyes. I has d'anar buscant aquelles que són més barates i bones. Quina té pinta de tenir més diners? Encara ens coneixes poc. És que ens hem d'anar coneixent. Això és molt difícil. A veure, mireu-me la cara a les 4. Qui diries que és? Qui té més diners? A veure, s'ha posat molt seriosa la Joina. S'ha posat així com... Vale. Hi ha més pistes. Perquè estava intentant evitar el riure. Molt fred. Intentava evitar el riure. Hi ha una pista més, important. I la Leia m'està fent ullets com en plan... Tio. No ho sé, tio, no ho sé. Una última pista. No ho sé. Si tornem a la nevera, sisplau, pots veure que no hi ha carn. Està a les escopinyes, però no hi ha carn. Hi ha alguna vegetariana? Encara no ho sé. No heu anat a sopar encara? Encara no. Però si estem tot el dia aquí carregant. Alexi, estem tot el dia aquí pencant. Hem de fer sopar. Sí, ja està previst. Bueno, jo me la jugo. Qui diria que és? Quin és el premi? Quin premi tinc? El premi és, tenia raó, que és el millor premi que ha donat l'home. Ho he de dir ja? L'ho has de dir ja. Va. La Joina! Correcte! És la meva Joina! Increïble l'habilitat. Tu també tens l'habilitat de la meva àvia i de la Shakira. Tinc excusa, Ha sigut per com m'ha mirat. Ha sigut per com m'ha mirat. Tinc excusa perquè aquesta setmana li tocava comprar a la meva companya de pis i no ho ha fet. Vale. Sí, molt bé, sí. Doncs... M'agrada molt, m'agrada molt això. Crec que cada setmana hauríem de fer una secció i jo he d'encertar coses d'elles. M'agrada, M'agrada molt. Vale, pensaré. Alexis, gràcies, Un plaer. Gràcies, fins la propera. Veiem? M'agrada molt que parlem de menjar. Vale. Gràcies.